Relleu oficial al capdavant de l'autoritat portuària. L'arquitecte tarragoní Saül Garreta ha pres el relleu del riudomenc Josep Maria Cruzet en un acte institucional presidit pel nou conseller de Territori, Juli Fernández, qui precisament ha estat qui ha nomenat Garreta. El nou president ha lloat la feina feta per Cruzet i ha llançat una aposta clara pel consens amb tot el territori, remarcant que el port ha de continuar sent un motor de la segona àrea metropolitana de Catalunya. Ens costa una mica exercir aquest lideratge. Per altra banda, el port sí que ho ha fet, i ho ha fet molt bé, i per això manifesto d'entrada la continuïtat amb tots aquests temes que estiguin funcionant, però posant aquest accent en el que és l'àrea metropolitana de Tarragona, que tots moltes vegades en parlem, però no acabem d'exercir aquest mateix lideratge amb uns reptes enormes, que una cosa que tenim clar és que tot canvia molt ràpid i les estructures s'han d'anar adaptant. I el tema de mancomunar serveis, de tenir en compte els projectes de sostenibilitat ambiental, tenir en compte els creixements econòmics sostenibles. Garreta ha reconegut la complexitat del territori, però malgrat aquesta complexitat ha afirmat que el Camp de Tarragona és capaç de fer funcionar dos sectors a priori antagònics, com són el turisme i la indústria. En aquesta línia ha tornat a incidir en la seva voluntat de prioritzar la sostenibilitat econòmica i mediambiental, afirmant que se sent còmode amb grans projectes com la nova zona d'activitats logístiques o l'augment de la capacitat ferroviària del port amb l'ampliació de la terminal de la Boella. Pel que fa als creuers, ha estat més prudent, apuntant, però, que és un projecte de territori i no només del port i que cal estudiar-lo a fons. Aquest projecte no és sol del port. Llavors, si insisteixo en aquestes línies generals i aquest punt d'ambigüitat, que sóc el primer que no m'agrada, però que si aquest projecte és bo pel territori i és bo per tots aquestes diferents, aquesta economia polièdrica i complexa que té el Camp de Tarragona, doncs tirarà endavant. I si no, no tirarà endavant. I potser si s'ha de redimensionar perquè així ho decideix o és necessari, perquè és aquest consens, doncs ja ho veurem. Tant Garreta com el conseller Fernández han agraït en reiterades ocasions el traspàs detallat d'informació dut a terme per Cruzet, un traspàs que ha continuat aquest mateix dijous entre el president sortint i l'entrant amb una nova jornada de treball.